Bon dia! Avui vos vull ensenyar l'entradeta de ma casa. Mireu la porta, quina porta més bonica. Ahí està, mira quin escut més guapo va rear el meu pare, eh? La Carlina, que dona la benvinguda. I avui tenim ací, qui està ací? Qui és ixe? És el Butoni, parent del dimoni. És una maniceta del segle XV. Mentira, és una maniceta de l'altre dia, que me la va regalar la meva germana. La meva germana és ceramista i va fer este socarrat. Eh? Socarrat també, són els de Xàtiva i és de Cocentaina. Per cert, a Cocentaina, el meu company Josep Alcover va traure la cançó del Butoni d'uns llibres d'allí de Cocentaina, d'uns cançoners antics. I voleu que la cantem? La cançó del Butoni? Si la cantem m'haureu d'ajudar, perquè jo la canto sempre en els ma, me, mi, mo, músics, Josep Alcover, Rafa Solves, Vicent Millo, Anna Franco, Josep Maravilla, Álvar Carpi, els ma, me, mi, mo, músics. Ai, quina gana tinc d'estar juntets allí. Vinga, anem a cantar-la. Preparats i preparades? Recordem que entre totes i tots ho farem tot. Una, dos i tres. Jo sóc el Butoni, parent del dimoni, gent d'infernal, infernal, que sempre guaita pel fora del pany, ja que plora, jo me l'enduc, rostit o fregit, o fet en un suc, curru-cucu, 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 curru-cucu. I aquella nineta que creua sa mareta i al coll em porta sempre penjada una creueta, no me la menge jo, no me la menge jo, ni fregida, ni rostida, ni feta en un suc, curru-cucu, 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 curru-cucu. El Butoni, ma quina pinta fa, eh? Doncs té unes ganes de jugar. Abraçades, amics i amigues. Muah!